Descobreix com l'esport pot unir-nos i obrir portes a noves experiències a través d'aquest programa inclusiu. Camp Obert! Bon vespre, sigueu benvinguts al tercer programa de Camp Obert, com cada tercer dimecres de mes, puntuals a la nostra cita amb el futbol i l'esport inclusiu en general. Com sabeu, Camp Obert és un programa de ràdio dedicat a donar veu al futbol inclusiu, on l'esport es converteix en una eina per trencar barreres i unir persones. Cada mes compartim històries inspiradores, entrevistes amb jugadors, entrenadors, organitzadors, i amb ells reflexionem sobre com és el futbol i altres activitats que poden transformar vides, fomentar la diversitat i construir comunitats més fortes. Podeu seguir o podeu ser i formar part de Camp Obert, perquè és un programa que el tenim obert a qualsevol activitat esportiva. És un programa d'esports i, per tant, donem la benvinguda a tothom. Sigueu part del partit, això és Camp Obert, futbol i esport inclusiu per tothom, perquè en el terreny de joc hi caben tots. Avui començarem el programa amb una entrevista amb el nostre convidat. Primer us presentaré els qui estem aquí, el Miquel Gualda. Bona nit, benvingut. Bona nit, per tercera vegada el programa aquest, i res, seguim endavant amb aquest programa. Com sabeu, en Miquel és l'altre loco, com jo, que ens vàrem embolicar amb aquest món del futbol inclusiu. També avui ens acompanya la darrera incorporació de l'equip. Es tracta del nostre porter Eric Povedano. Bona nit. Hola, bona tarda. I el convidat especial ens fa molta il·lusió perquè és un home de la casa del Torelló, és l'actual entrenador del primer equip de primera catalana i és una persona que està dins el futbol inclusiu com un assessor esportiu, perquè a més la seva vida personal també va lligada amb aquestes persones, treballa amb gent que tenen alguna discapacitat i per tant coneix molt bé aquest món. De ben segur que ja heu adivinat que avui tenim a Miquel Muñoz. Hola, bona nit, bon vespre. Benvingut. A vosaltres. Què tal, Miquel? Molt bé, estupendo, passant fred. Sí, molt fred. Aquí no, eh? Aquí no, aquí potser una mica de calor, però bé. D'aquí una estona al camp de futbol les passaràs més punyeteres. És probable que sí, segurament. Vaja, segur. Seguríssim. Doncs molt bé, com dèiem, en Miquel, a part de ser un home de futbol de tota la vida, també ens aporta moltes coses al futbol inclusiu i per tant estem contents de poder-lo tenir aquí. Com veus aquesta iniciativa que porta pràcticament 2 anys engegat com a projecte, tot i que com a equip fa menys d'1 any. Com ho veus? Aviam, jo ho veig bé, evidentment ho veig bé. Tot el que siguin iniciatives de caire més social, en projectes que poden semblar educatius també per les persones que en formen part, doncs tot és, al final acaben sortint tot coses positives. La veritat és que quan em veu plantejar el projecte, evidentment no vaig dubtar gaire tampoc a ficar-m'hi, però més que res per això, perquè la meva vida laboral doncs, també està bastant lligada amb aquest camp. Com sabeu, treballo a Osonament amb persones amb malaltia mental, on formo part de l'equip de futbol sala, sóc l'entrenador també de l'equip de futbol sala. Llavors és un tema que per de formació laboral doncs, també, o de formació professional, doncs també em toca bastant de prop, i la veritat és que tot és positiu, totes aquestes coses, iniciatives, projectes, el fet que sortís també a Torelló, que no havíem tingut un projecte similar, crec recordar que no s'havia presentat mai,
la veritat és que és una cosa que sorprèn, que no hagués sorgit abans, i també rau una mica d'esperança, no? De fet de que sigui, i ara hem d'intentar consolidar-lo, sobretot amb vosaltres al capdavant, que sou els promotors, que sou les persones que esteu al dia a dia, que esteu treballant de manera de valent perquè això tiri endavant, i sé de l'esforç i sé el que comporta. Llavors, a veure si som capaços, sobretot vosaltres, els de fora, que puguem aportar alguna coseta, que puguem ajudar quan puguem, doncs si ho consolidem, perquè crec que és un projecte molt maco, i que jo penso que la Vall dels Es, el Bisaure, tota aquesta zona d'Osona Nord, Osona Sud potser ja tenia equips com el Tona, els de Vic, no? Estava una mica més engegat, però aquí no. Llavors, a veure si som capaços de consolidar-ho. Bueno, una mica era aquesta la idea, no? D'omplir aquest buit que diem, com molt bé dius, d'Osona Nord, perquè a l'altre cantó, doncs, bueno, entre Manlleu, Vic, que ara mateix té 2 equips, també hi ha un equip que vam jugar la setmana passada, que són els Gorbins, i el Tona, com molt bé deies, doncs, evidentment ja hi ha molt marcat en aquest sentit, i el que potser veiem que falta, no sé tu, que estàs en aquest món, poder ens pots ajudar una mica, d'edat joves, és a dir, ens diuen que hi ha un buit de 10-11 anys a 15. A veure, el tema de joves, crec que tots els col·lectius Que a més, és perdó, bastant complicat. no n'hi ha cap, és a dir, no hi ha cap equip, diguem, d'infantil. Un equip infantil no hi és. Sí, de joves, sí. De la comarca de joves. Acostuma a costar bastant, fins i tot a la salut mental parlo, ara que és el camp que jo conec, costa engegar que els nanos joves participin, que els nanos joves acceptin moltes vegades formar part d'aquests projectes o que vulguin sortir i donar veu a aquestes iniciatives, no? Però penso que, bueno, mica en mica és un treball de formigueta que s'ha d'anar fent, que vosaltres esteu fent perfecte, perquè esteu fent difusió, la gent cada cop, bueno, l'equip, per exemple, aquí a Torelló, que veu començar amb 2-3 jugadors, doncs ara ja podem ser 8, 7, 8, 9, i potser d'aquí a acabar l'any, bueno, aquest any no, parlo de la temporada, potser arribem a 10, 11, que aquesta podria ser la idea, no? De mica en mica anar incentivant, i això passa per fer conèixer aquest projecte, per tocar moltes portes i que la gent conegui que existeix i que pot participar, doncs, com bé diu el logo, no? Això és futbol inclusiu, i la inclusivitat parla d'això, no? De no tenir en compte, deixar de banda les discapacitats, deixar de banda qualsevol estigma, qualsevol cosa, i que tothom pugui formar-ne part, tingui o no una discapacitat. Això de l'edat venia més que res perquè hi havia un jugador que estava interessat en jugar amb 15 anys, i els pares han dit que no perquè era massa jove. Clar, doncs aquí és on tens massa jove, clar, per què? Perquè, clar, hi ha que... Clar, el nostre capi, ja saps, té 50 anys. Té 50 anys. Estem parlant de 50 anys, i tenim el Ferran, que en té 12. Sí. Vull dir que... O els tornejos, quan s'ha participat, que ha pogut venir el Leo, no? Que ha pogut venir altres jugadors del club que també són més jovenets. Bueno, jo penso que mica en mica és això, no? És treure's una mica aquest vel que tenim, treure-ho i pensar que això és futbol inclusiu. I si és futbol inclusiu parla precisament d'això, de que tothom hi pugui participar, més enllà de l'edat. Home, evidentment, un nen de 3 anys no participarà, però un nen de 15 amb un de 20 o 25, doncs, home, tal com s'entén, també puc entendre els pares, de dir, bueno, és un menor, fins que no faci 18 anys, m'estimo més que no hi sigui. Però bueno, és que estem parlant de futbol inclusiu. Ja. Una de les coses que vam instaurar i que ara ja veig que s'està exportant i molts se'n fan bandera, era el del 7+1. Aquest 1, que tu ja hi vas participar precisament l'any passat en el torneig
doncs, com aquest +1, no? Una persona que no té cap mena de discapacitat, però que està en un partit inclòs a dintre d'un equip de discapacitat, buscant que els qui estan bé vegin que els qui tenen qualsevol cosa que també tenen dret i, a més, doncs, que també poden jugar a futbol perfectament, no? I aquesta va ser una iniciativa que vam implantar pràcticament nosaltres, venint d'un món que no coneixíem. Exacte, i està bé, per què? Perquè precisament això, quan parles de futbol inclusiu, no parles de discapacitat, no parles de que hi ha gent que té alguna dificultat o no. Tots tenim la nostra dificultat, alguns tindran una cosa, altres tindran unes altres, però al final és això, no? Que en aquest punt, quan estem jugant, aquí tots som iguals. No apareixen ni discapacitats, ni dificultats, tots som un, formem part d'un equip, i és que això, estem parlant de la normalitat. Al final és normalitat. Fer-ho tot tan normal, Tan que és natural, el que a vegades costa. natural, normal. A vegades costa, no? I costa, sí, perquè hi ha molta gent que encara estigmatitza moltes persones, molts col·lectius, i això és el que costa treure i erradicar. Ho veiem nosaltres amb persones amb malaltia mental, que cada cop va a menys, cada cop estan més... No, parlem, no? Hòstia, hi ha hagut un assassinat, me cago en Déu, aquest era boig, tenia esquizofrènia. I no és real, o sigui, no es compleixen aquests requisits moltes vegades, no? Llavors, amb aquest tema, el 7+1 està molt bé, però és que no hauria de ser ni el 7+1. Hauria de ser el 7 o el 8, però sí. sense cap tipus de... Però que està bé per fer visible que encara ara hi ha estigma i encara ara hi ha dificultat perquè la gent pugui jugar amb normalitat. Però és curiós perquè hi ha molts tornejos que volen la participació doncs, de 15 jugadors, però 15 jugadors que tinguin discapacitat. És a dir, no accepten que hi puguin haver 2 o 3 jugadors que no la tinguin. Exacte, això ens ha passat també a nosaltres, Sebastià, a la Lliga, per exemple, la nostra Lliga de Salut Mental, ens passava igual. Jo no entenia, quan vam començar, per què no em deixaven participar a mi, com a jugador, juntament amb el meu equip. I ens deien que no, que només havien de ser persones amb... O sigui, encara ara, dintre dels mateixos col·lectius, sí. estigmatitzen i això del futbol inclusiu el tenen, més de paraula que no de fets. I això és el que s'ha de canviar, realment. Hem d'anar a l'arrel i canviar-ho. Sí. Nosaltres ara ja doncs, estem preparant una nova edició. El mes de juny tornarem a fer un altre torneig i I tornarem a jugar. Tornareu a jugar. Deixareu jugar? Aquest any, Deixareu jugar? Sí. Et tindrem alguna sorpresa i tot. Et tindrem alguna sorpresa que suposo que te la demanarem. Bueno. Te la demanarem i tot ara. Aviam, Suposo. no ho sé. No, tu mateix. Aviam què diuen. Bueno, com que ets entrenador del primer equip, doncs ens agradaria molt doncs, que tots els jugadors que formin part del teu equip, doncs, si poden ser 6 o 7 jugadors, o quasi tots, portar jugadors del primer equip a la nova edició. I tant. Aquí fiquem una nova proposta. O sigui, ja sabeu que per la nostra part estem oberts. Llavors, què passarà? O què pot passar? El que passa sempre en aquestes dates d'estiu. Que pugui haver jugadors que si ja s'acaba la temporada, que no hi sigui, ja hi comptem perquè ja ho vam veure l'any passat. Però per la nostra part, si hem d'insistir i si hem de començar ja a projectar el dia que serà i com serà, farem difusió. Em sembla que tens 7 mesos per fer la prova. Farem treball de camp. I estarem... Sí. 7 mesos, Sí, i ho fem el mes de juny. 6 mesos. 5 mesos, va, no Va, facis 6 mesos. treballar ara per les 5 festes. mesos, va. Res, A Sant Joan farem treball de camp. vàrem anar a un Si a ell torneig. no li molesta... Van tornar, vàrem anar a participar en un torneig a Sant Joan i van aportar tots els jugadors del primer equip, vull dir, cosa que ens va sorprendre perquè a vegades amb els primers equips és el que dius, un per una cosa, un altre costa, i en canvi, doncs, molt bé. Sí, jo entenc que a Sant Joan, també perquè els conec, perquè també vaig poder passar per allà, entenc que ho tenen més per mà. No, perdona. No? Hi ha sí. Sí o no? No, perdó, sí. Segurament voldràs dir el mateix que jo vull dir, però allà l'equip inclusiu el tenen més fet seu.
És a dir, està dintre Dintre de l'organigrama dintre de del club. l'organigrama del club Sí. i d'allò. Aquí a Torelló encara costa que la gent accepti, Clar, no? o associar-lo, encara no l'associen amb, No, amb encara el club. vull dir, has d'anar dient coses perquè Sí, això està has clar. d'anar fent petició de camp de futbol perquè Per això encara... volia dir que ells ho tenen com més interioritzat, que forma part del club, que forma part també de l'entitat, i que també fa més anys. També fa Sí, molts més anys sí, que hi sí, són evidentment. i que es coneixen. Evidentment. Allà a la zona del Ripollès, realment amb el treball que han fet de camp, és molt bo, però de fa molts anys. De fa molts anys, la Fundació MAP ha fet un treball Sí. que molt heavy, igual que aquí ho ha fet el TAC, però potser en tema esportiu ells ho han treballat molt més. Sí, sí, això són dos models que hem seguit i que, evidentment, doncs, també tenim ganes, no?, d'un cop consolidem l'equip, estar a dintre d'un dels dos. Vull dir, nosaltres no... Si miréssim zona nord, com aquell que diu, ens tocaria més el MAP que no pas Sant Tomàs, entre cometes. A més, Torelló, bona part de la jardineria, encara que hi ha Sant Tomàs, la fa el MAP de Ripoll. Per tant, tindria un sentit. Però bueno, això són temes... Ja ho parlareu, ja ho tractarem. Ja ho tractarem més endavant. Són temes tècnics. Tu creus que consolidarem l'equip? Arribarem a tenir 10 o 12 jugadors? Espero que sí. O jo també. Jo espero que sí. Jo espero que la gent, quan entengui, o amb aquest treball que esteu fent, amb difusió, aviam si podem arribar a molta més gent, entengui el que significa futbol inclusiu, doncs serà molt més fàcil poder arribar a aquesta xifra de 10, 11, i per què no arribar encara una miqueta més. Però entenc que primer s'ha de fer aquest treball i que la gent entengui què significa futbol inclusiu. Un dels projectes que tenim, perquè de projectes en tenim molts, d'idees moltes, però ens falten hores i ens falta gent i ens falta una mica de tot, volem ser els instigadors per crear una lliga comarcal. Això sí, també m'ho vas comentar. Home, jo penso que sembla estrany que hàgim de venir nosaltres, que fa 4 dies que hi som. Exacte, i equips hi són, encara que siguin poquets, però es pot fer una lliga de 5, 6, 7, 8... El Gorbins, el Tona, els dos del Vic, el Manlleu, i qui dèiem de comptar-hi l'Abadesenc, més vosaltres. Són 6, més nosaltres 7. Estem parlant de... es pot fer una lliga. Ja tens una lligueta maca, més tot el que et surt. I com que tampoc no has de jugar cada setmana, sinó que podria ser un partit cada mes o cada 3 setmanes, això ens passa també a la Lliga de Salut Mental. Sí, seria una lliga oberta, que tothom triï, que s'adapti als horaris, als dies, correcte, que és el que hi hagi un compromís. I a vegades les coses, si han de tenir un compromís d'un calendari fixe, és complicat. Però això sempre passa a tot arreu, Sebastià. Al final ha d'haver-hi una persona que ho pensi, que ho rumiï i que ho executi. I en aquest cas heu ser vosaltres que heu promogut, doncs perfecte. Potser ara entre vosaltres... Bueno, encara no ho hem tirat endavant, és un projecte que a partir del gener, després de festes, però potser ho activarem. Això, activant els de Tona, activant els de Manlleu, activant els Gorbins, potser surt més persones per organitzar-ho i organitzar-ho de tal manera que pugui funcionar. I és que jo penso que funcionarà, segur que funcionarà. També és una manera de donar-li també més visibilitat, perquè, clar, moltes coses sí, ja les fas aquí, però moltes has d'anar a tornejos a Sant Joan, o has d'anar a Olot, o has d'anar... I un cop ho tens organitzat, després els mitjans de comunicació, si ets capaç de fer una bona difusió als mitjans comarcals, locals, jo crec que això cada cop anirà més, la gent comença a parlar, la gent comença a entendre, i a partir d'aquí... Bueno, una mica de sort tenim dels mitjans comarcals que ens ajuden molt i els mitjans locals ja no diguem. Vull dir, Ràdio Ona ens ha obert les portes per fer un programa i el setmanari doncs també qualsevol notícia ens la passen i és important, és cabdal de cara a que arribi a més gent. Correcte, al final és això. Molt bé, com que sé que has de marxar, per acabar, què farem amb el Torelló aquest any? Amb el Torelló, lluitar molt, treballar molt i esperar que aquests partits que s'estan escapant
els últims minuts o que... Minut 96, Minut el de 96, dissabte. Minut 96. Però ja no és el primer. Ja no és el primer. Torroella també els últims minuts, el camp de la Jove de Lloret també el minut 94, em sembla, va ser el penal. Bueno, són coses... Mira, avui, per exemple, tallàvem el partit de l'altre dia. Estem parlant de que vam tenir 12 arribades a porteria, el rival va tenir 6. Sent generosos, sent generosos. Sí. Estem parlant de que... Bueno, perquè a mi m'agrada molt els números. Molt. M'agrada molt tallar-ho, que la gent vegi per reforçar o no, o per no reforçar. Estem parlant de que més del 80% dels partits, 80, estem parlant de que hem jugat contra tots els equips de dalt, quan tu fas els talls del partit i els ensenyes als jugadors, aquestes són les arribades, perquè al final el futbol acaba sent el resultat, però què ets capaç de fer tu amb la pilota i què ets de fer tu quan no la tens? Quantes vegades ets capaç d'arribar i que no t'arribin? Llavors el 80% de partits d'aquest any a primera catalana hem set superiors en aquest aspecte. Clar, jo com a entrenador més no puc fer. Podria sortir i ficar-la jo. Però clar, això no passarà, això ja no pot passar. No, llavors els que l'han de fer són ells, els que han de donar resposta són els jugadors. I esperar que, bueno, nosaltres confiem en que el jugador, mica en mica, podrà ser més contundent quan arribi a l'àrea, podrà ser més contundent a nivell defensiu, i si tots, no només els 11, sinó els 20-21 jugadors que tenim, donen el rendiment i la resposta que toca, doncs entenc que podrem estar disputant el salvar-nos la categoria, que per nosaltres, per mi, era un repte, i és l'únic repte que tinc, que és salvar-la i fer el que no ha fet el Torelló mai. I és l'objectiu que tinc. I treballaré al màxim fins que em deixin per fer-ho. I penso que ho podem fer, però falten aquests petits detalls. Estem convençuts que sí, que es tirarà endavant. Confiança absoluta en l'entrenador. Sí, jo també. I amb els Jo jugadors. també confio. Tu també hi confies. Confio molt, míster. Miquel, gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. gràcies a I vosaltres. agrair-te també el suport al futbol inclusiu. Sí, home, a vosaltres. Molt bé, fem una pausa i tornem. Camp obert. Quan queda? 23. Bé, ja tornem a ser aquí. En Miquel ara l'hem deixat, tenia temes a fer, i seguim aquí amb nosaltres, amb el Miquel Gualda i en l'Eric Povedano. Com dèiem al principi, és la darrera incorporació, és el nostre porter. Quan vas venir per jugar amb nosaltres, venies a fer de porter o venies a fer de jugador? Bueno, jo Sí. sempre he pensat ser jugador, però també de porter m'ha agradat jugar, perquè normalment a l'escola hi jugava, i bueno, si he tingut un altre cop l'oportunitat de jugar amb un equip i jugar almenys partits un cap de setmana que es pugui fer, pues sí, vaig decidir ser porter i estic molt encantat i molt feliç de ser part d'aquest equip. Nosaltres també, perquè doncs, bueno, precisament era un dels llocs que havíem de cobrir, i per tant portem, clar, tu ja portes pràcticament un mes, però vull dir, l'equip en general encara, diguem, li falta, perquè a banda de que ens falta jugadors, tu com veus l'equip? El veus competitiu? Creus que ens ho podem passar bé, que d'això es tracta? L'important d'aquest equip no és només perdre, és també passar-s'ho bé, i la veritat és que
tard o d'hora ens donem compte de que aquest equip és passar-s'ho bé i, bueno, jo pues, he entrat en aquest equip amb moltes ganes i tan feliç com sempre. Diria que de partit complicat, no sé si n'ha jugat cap encara, o el primer serà dissabte que ve al camp del Manlleu. Bueno, estaria bé... Vares participar al torneig de Sí. Borgonyà? No, No, no vaig fer cap torneig jo encara. no, amb el Tona devia jugar Sí. contra el Tona. Sí. Clar, jo vaig venir en el primer entreno, Sí, saps? Sense equipació ni res. sí. I clar, ja si teníem que jugar el cap de setmana, clar, estava molt Sí, és veritat. més desentrenat Sí. i clar, no va poder ser. Va ser una perdua així ben rareta, però per ser el primer d'allò vaig fer algunes parades i ja em sentia que podia aportar bastant a l'equip. Home, segur que portaràs molt i a més ara, encara que sigui una estona, que això ho anirem allargant, també ara entrenes amb específic de porter, amb l'entrenador del club, l'entrenador de porters, doncs també et dedica una estona cada setmana. Sí. Com ho veus, això? Jo li dono un d'allò, com es diu això, un saludo a l'Adrià, que m'està ajudant bastant. Avui hem fet coses noves, exercicis nous i estant una mica lesionat li dono ganes i no paro. I això, que estic content de que hi hagi un entrenador que m'entreni i espero el dissabte anar amb ganes, que tinc ganes de guanyar el Manlleu. Dissabte serà ja un partit, ja diguem, més difícil, perquè juguem contra el Manlleu, que té un bon equip, i per tant segurament tindràs més feina. Et fa il·lusió jugar? Sí que em fa il·lusió, perquè a part estaré bastant preparat pel partit. Motivat? Motivat. Sobretot sé que m'entrarà alguna bola a la porteria, però sempre important és pensar en els entrenaments de l'Adrià. Si va cap a la dreta o a l'esquerra, tirar-me i endavant. Lo important, primera, és que juguis a futbol que disfrutis. Si et fan gols, els hi fan a tots els porters, i per tant, sempre mirant positiu, no? En aquesta vida no hi ha cap porter que li hagin cardat un gol. Que no li hagin fet, evident, vull dir, en els més bons els hi fan gols. I un altre dels aspectes importants que intentem el Miquel i jo és que hi hagi un bon ambient a l'equip. Avui que hem fet, diguem, el berenar sopar de Nadal, doncs ho hem vist, que hi havia, a part de que us aneu punyent i us aneu fent coses, però vull dir, és una de les coses que destacaries, el bon ambient que hi ha a l'equip. L'equip que tenim, quan és entrenar i tot allò, ja és estar pels entrenaments, estar concentrat en els entrenaments, però, és divertir-se amb els companys que has viscut en estudis i tot, i tenir-los aquí de nou m'alegra, perquè amb ells t'hi portes bé, t'hi avens i això, i endavant. No sé, Miquel, si li vas fer alguna pregunta. Molt bé. Sí, perquè ho entengui la gent i això, un parell de preguntes. Com és que ens vas conèixer? Va arribar la veu per algú o et van...? Doncs mira, jo treballo, saps? I, jo estava fent un grau, un grau mitjà, a Manlleu, i, vaig anar al TAC Osona, el Sant Tomàs, TAC Osona, quasi bé el mateix, no? Sí, és el mateix. Sí, semblant. Pues vaig anar a Vic i, em van
em van donar pues, la proposta de jugar en un equip, a futbol, o a bàsquet, o a... Vaja, fer una activitat esportiva. Sí, una activitat esportiva, i jo vaig preguntar si hi havia un equip de Torelló. Em van dir que sí, però que no els portaven ells. Però, bueno, no passa res. Jo vaig igualment dir-li que em passés d'allò, el teu nom, Sebastià Raurell, i et vaig buscar, i Em ràpidament, vas trobar, el primer dia que vaig anar allà, el primer dia, després d'arribar a casa, et vaig buscar i vaig començar a parlar amb tu i ja està. I el dimarts vaig venir a entrenar amb vosaltres. I espero que segueixi així, perquè i tant, estic molt feliç. ja ho saps que sí. Estic molt feliç i... Després de la il·lusió, com has parlat, de ser porter i això, com et trobes sota pals? Era la teva il·lusió ficar-te de porter, sempre de petit, com deies, i... Aviam, clar, jo de petit sempre em ficava en aquestes de futbol sala, saps? Les que no t'agraden a tu, digue-ho. Sí, les que no t'agraden. Les que no m'agraden. Tu t'agrada porteria gran. Saps? I, bueno, era petit, era baixet, i m'anava més a aquelles porteries. Ara que soc més gran, em diverteixo més amb les altes perquè la motivació d'un porter és que quan et tires i te la pares, dius, hòstia, vaya paradón que m'he guardat, saps? I dius, hòstia. Però també estic a pensar que si no et tires o et tires, pots ser bon porter o no. I, bueno, que segueixi així. I no penso canviar-me de porter a jugador perquè el Vallès Bisaure em necessita. I tant que sí, necessitem home, porter. I ho dic en majúscules, Sí, home, i tant que sí. Tots necessitem els defenses. Al final sempre diem que un equip ni un jugador guanya un partit ni un jugador perd un partit. Al final tots som importants i l'important és que tots convivim bé, ens ho passem bé, riem, a l'hora d'entrenar, com dius tu, la serietat que s'ha de tenir, el bon companyerisme, perquè al final el futbol t'aporta molts valors. T'aporta els valors que a molts llocs no te l'ensenyen, ni al col·le, ni a la feina, ni a molts llocs, la competitivitat, la lluita, l'esforç, el companyerisme. Què valoraries més al futbol, tu? Què t'aporta per tu el futbol? Bueno, a mi el futbol m'aporta molt, ja que soc i he set d'equips que m'agraden moltíssim, com el Barça, el Madrid, el Liverpool... No tens un equip en concret? No, perquè tard o d'hora et diverteixes veient-los, o guanyant o perdent, tant és. Vas a altres estadis, com per exemple he anat al Camp Nou, al Camp del Càdiz, he anat al Bernabéu. Vaig estar al Nàstic, vaig estar al Camp de l'Ibiza, vaig estar al Camp del Girona, Molt bé. i crec que també vaig estar al camp del Paris Saint-Germain, però el vaig visitar amb 6 o 7 anys que tenia i Vaja, que l'Mbappé era juvenil. Eh? L'Mbappé era juvenil quan hi vas anar-hi. No. No. Bueno, Però això, a part de que el meu pare sempre m'ha recomanat que jugui a futbol, com ell va El ser. teu pare havia jugat a El meu futbol, pare va ser golejador del Taradell. el Taradell havia jugat. Sí, es diu Jaume Povedano i sempre va ser golejador i hasta va fer un equip del Malla, va formar el Malla i va posar uns jugadors i ell era entrenador i gràcies a ell van guanyar la Lliga. Veus? Van guanyar la Lliga, després ja es van separar perquè el treball i tot allò, però li tinc que donar tot al meu pare. Gràcies a ell sempre m'ha apoyat en les coses i a ma mare també, perquè els meus pares sempre m'han dit que si caus a terra t'aixeques i continues i així seguiré. Doncs és el millor que et poden dir els pares, que quan caus, I els estimo molt. m'ho imagino, com tots. No importa les vegades que caiguis, sinó les vegades que t'aixequis. Exacte. Molt bé. No, si ens tornarem filòsofs aquí ara, ens tornarem aquí. Mires molt futbol per la televisió?
Pues sí, miro molt la Lliga, ara que puc, saps? Pagant, perquè ara abans ja no es podia. I, bueno, que jo me'ls miro tots els partits. Si veig que juga el City, doncs em miro el City. Ara no me'ls miro gaire perquè és que el City no sé què li està passant. Sí, no, perquè que és no, que no, està fatal. Jo no... Està fatal. Jo no sé si se sent amenaçat o alguna cosa, però està perdent tots els partits, tots, eh? Jo crec que li falta un porter com tu. No, Però perquè... si li marca molts no, gols, perquè l'Ederson va guanyar un Ballon d'Oro i és un bon porter. Sí. I resumint, quin és el teu jugador preferit Aviam, que ficaries? Ara ficarem una proveta, va. Digue'm el teu... ara tinc l'envídia de ser major d'edat, saps? El jugador que m'agrada més ara mateix en la Lliga és en Lamine Yamal. I encara que perdin els partits, en Kevin De Bruyne, saps? Aquest Lamine Yamal és jove, li queden molts anys per demostrar i que segueixi així. Ara s'ha lesionat, però tornarà amb forces perquè és un jugadorazo, perquè xuta molt bé i la veritat és que em va impressionar el gol contra França, Sí? allò va ser increïble. I en Kevin De Bruyne, pues, bueno, en Kevin De Bruyne el porto seguint des dels 16 anys, vale? És un jugador que jo crec que és com l'Iniesta en el Barça, és per quedar-se per sempre al City, i espero fer el mateix amb el Vallgès, perquè estic molt feliç aquí. Molt bé, molt bé. Això que m'estranya... Digues. Això que m'estranya, el millor porter, va. Et farem l'última pregunta. El millor porter de la història, per tu. El millor porter. El millor porter No el que t'agradi més, No. sinó el que tu creus que ha sigut el que millor tu porter de la creguis. història. Sí, Home, el millor porter. aviam, jo tinc que ser sincer i Ai, ai, ai. és que Que me'l sé. ens va salvar d'un mundial, Ai, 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 que m'ho sé. ens va salvar d'un mundial, Casillas? i l'Iker Casillas L'Iker Casillas. és el que ens va salvar la vida i gràcies a ell, Molt pel bé. peu que ens va salvar. I actualment, quin és el porter que dius si t'has de mirallar amb algú, jo m'agradaria semblar-me, ja has parlat de l'Ederson, però un. No, jo, la veritat, Sempre la veritat per davant. en Thibaut Courtois. En Courtois. O sigui, tu el blanc t'activa més que Sí. el blaugrana. En Ter Stegen és un bon porter, però és que en Courtois, a part de ser molt alt, té unes estirades que quedes flipant, saps? No, sí, és cert que el Courtois els hi ha salvat molts partits. Mira que soc del Barcelona, però haig d'estar amb tu, que si no és per Portugal, em sembla que alguna Lliga o alguna ja Champions perduda. l'haguessin perdut. I tant. Totalment d'acord. Que també va demostrar molt amb el Madrid, amb l'Atlètic de Madrid i el Chelsea. Madrid, sí, Amb el sí. Chelsea també va demostrar molt. Sí, no, un gran porter. Encara que siguem forofos, Sí, tant en Sebastià com jo, a vegades ens hem de menjar les paraules i reconèixer que en Portugal és un molt, molt bon porter. Estem d'acord amb tu. La veritat és que sí. Molt bé, entrem a la recta final del programa. El que també ens agrada sempre és fer un repàs dels darrers partits que vam jugar, i vam jugar fa unes setmanes contra el Tona, en un partit en el que vam acabar 6-4, crec recordar, vam guanyar 6-4, 10 gols en un partit. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. A mi em va... La veritat, perdó, vaig veure la revista, saps? I em va enfadar una mica perquè va posar 6-1, saps? Sí, es van equivocar. I Es van equivocar, sí. Es van equivocar amb el marcador, clar. Dius, ostres, hem guanyat 6-4 i no, ens van posar, va posar que havíem perdut. Que havíem perdut. Jo crec que el que feia la revista era de Tona. Bueno, no, podria ser. No crec. No crec. Estarem al cas al pròxim partit. Errors d'aquells que passen. I la setmana passada, un dia d'entreno,
vàrem jugar amb els Gurbins, que és un equip de Gurb, que ara es diuen el Mas Bellaterra. I com hem dit abans, el dissabte tenim un altre partit, que serà el darrer de la temporada, el darrer de l'any, vull dir, de l'any 2024, perquè després venen festes i ja no tornarem fins al mes de gener. I van fer un altre partit especial, però que aquest en parlarem en el proper programa, que varen fer un partit de futbol contra la gent de Protecció Civil de Torelló, però d'això en parlarem al programa del mes de gener, perquè tindrem com a convidat especial el màxim responsable de Protecció Civil de Torelló, en Ramon Martínez, i amb ell parlarem d'aquest projecte que iniciem i que iniciarem el mes de gener, però que vam fer un partit pilot, diguem, d'alguna manera, en Protecció Civil d'aquí a Torelló. I per tant, doncs, crec que ja ho hem dit tot. No sé si vols afegir alguna cosa més, Miquel. No, reservarem alguna sorpreseta més pel quart programa, que també estarà molt interessant. I res, donar-vos les gràcies per escoltar-nos i res, seguirem endavant treballant, picant pedra on sigui per tirar aquest equip endavant, fent tornejos, fent alguna sorpreseta més que ja us anirem aportant mica en mica i res, supercontents d'estar aquí en un altre programa. Recordar que si ens escolten i hi ha algun noi, noia que tenen ganes de jugar a futbol, que cada dimarts a partir de 5:45 de la tarda fins a 5:45 som al camp i estem allà oberts a rebre gent que pugui tenir interès amb el futbol inclusiu i per tant ens trobaran allà. Cada setmana som allà, ara aquests dies de Nadal no, però a partir del 7 de gener tornarem a ser allà. I podreu compartir una estona de futbol amb l'Eric, com hem dit, la nostra darrera incorporació, el nostre porter. No sé si vols dir... I tant. No sé si vols dir alguna cosa més, Eric. Bueno, pues donar-vos les gràcies per haver-me deixat venir avui aquí a la Ràdio Ona d'aquí a Torelló i res, que gràcies per tot, gràcies per acollir-me, gràcies per haver confiat en mi i que estic molt feliç. Doncs d'això ens alegra a nosaltres també perquè és una mica l'objectiu que perseguim en Miquel i jo i els nostres companys que col·laboren amb nosaltres. Miquel, gràcies. Gràcies a tu, Sebastià, i gràcies a Radio Ona, que ens dona l'oportunitat cada dimarts al mes de fer aquest gran programa. Eric, gràcies. A vosaltres. Gràcies a la Marta, que la tenim a l'altre cantó del vidre. Gràcies, Marta. I gràcies a tots els qui teniu a bé escoltar-nos aquí a l'emissora de Ràdio Ona, el 107 de la FM. 107.4? 107.4, correcte. Ai. Gràcies, Eric, per rectificar-me. És que aquí ho tinc tan petit que si no porto ulleres no ho veig. Senyors, senyores, bona nit. Visca Vallgès. Visca. Camp Obert.